Molt bé, doncs molt bona tarda. Benvinguts i benvingudes una tarda més als assessoraments energètics de Sant Feliu dins del projecte Connecta't, aquestes jornades de xerrades d'assessorament energètic. Avui, 20 de maig de 2021, la novena sessió, nou sistema de tarificació 2.0 TD. Què vol dir tot això? Avui intentarem resoldre tots els dubtes que es puguin generar. Com a recordatori, jo sóc en Roger, sóc el tècnic de l'Ajuntament de Transició Energètica i bé, esperem que estigueu el millor possible i qualsevol necessitat, recordem altre cop, anem comentant pel xat. Sí? Llavors, què veurem avui? Conceptes claus, com sempre. Sempre fem un petit recordatori de aquelles paraules, aquells conceptes que seran necessaris per anar seguint d'alguna manera més àgil i còmoda a la sessió d'avui. Després anirem a com ens han facturat fins avui, quin tipus de factura hem vist, però molt per sobre, simplement perquè quedi clara l'estructura, perquè seguidament anirem a veure què canviarà en les noves tarifes. D'acord? I finalment, veurem també un apartat de què podem fer per reduir l'impacte un cop i a partir de, ja veurem que és a partir de l'1 de juny, començaran a facturar-nos en base a les noves tarifes. Llavors, com ens haurem de preparar? Què podrem fer? Bé, doncs, el sector elèctric. Com bé sabem, el sector elèctric té quatre peces claus, quatre àmbits principals. Un és la generació, on es produeix l'energia. Sabem que hi ha centrals nuclears, sabem que hi ha centrals hidroelèctriques, centrals de gas, ja se les poden anomenar, les coneixem com centrals de cogeneració o centrals de cicle combinat, els aerogeneradors, parcs fotovoltaics, autoproducció. L'autoproducció són plaques fotovoltaiques, però a les teulades. En un espai dins de la nostra casa per produir l'energia que necessitem. També normalment se li diu autoconsum, però aquí volem posar èmfasi, remarcar la producció, no? O sigui, l'objectiu, el veritable objectiu de per què instal·lem sistemes de generació elèctrica, doncs per produir l'energia que necessitem. I la que no necessitem, doncs intentar compartir-la amb veïns i veïnes o el territori on vivim. Què més hi ha? Després ens trobem amb les xarxes de transport. Les xarxes de transport són les d'alta tensió, que van d'entre 220 i 400 kilovolts, que aquestes són de Red Elèctrica d'Espanya i són els grans cablejats, val? Els grans monstres de transport per on circula l'electricitat. Què més tenim? Doncs tenim les xarxes de distribució, les distribuïdores, que a veure qui ja porta més temps. Sabeu quina distribuïdora hi ha a Sant Feliu? Us en recordeu? A veure si hi ha algú que se'n recorda. Perquè és important tenir-ho en compte. A l'estat espanyol hi ha moltíssimes distribuïdores, però hi ha cinc principals que s'encarreguen de gestionar. I molt bé, Xavi. Principalment hi ha, o sigui, a Sant Feliu només podem trobar Endesa, que és la que s'encarrega, distribuïdora, la distri, no confonem amb comercialitzadores, distris, distribuïdores, és Endesa. A Sant Feliu tenim Endesa, però depenent del poble, depenent del municipi, trobarem altres distribuïdores. En general, a Catalunya hi ha Endesa, però hi ha algunes petites localitats que tenen altres xarxes de distribució, com és, per exemple, Centelles. Llavors, què més hi ha? Quins actors més hi ha al sistema elèctric? Doncs l'ús elèctric, no? Aquells punts de consum. Ara mateix ens trobem amb un sistema d'aquest tipus, no? On finalment ens trobem les persones consumidores, usuàries de l'electricitat, que estem a les llars, als comerços, a empreses, indústria, tots aquells punts que necessiten utilitzar electricitat. I finalment, les comercialitzadores, que és el que és qui ens factura l'electricitat. Però on les trobem? Doncs les trobem virtualment. Nosaltres ens encarreguem de contactar amb comercialitzadores, ja sigui a través de telèfon o a través de correu electrònic, i d'aquesta manera podem fer elaborar o establir un contracte
amb una empresa que s'encarregui de comprar l'energia elèctrica que necessitem i ens la factura a final de mes, mes rere mes. Bé, doncs, per tenir clar quines diferències hi ha entre una comer, una comercialitzadora elèctrica, doncs l'empresa que es dedica a l'activitat de compra-venda d'energia elèctrica, l'empresa que s'encarrega de comprar energia elèctrica al mercat majorista, per nosaltres, i després ens la factura. El mercat majorista és allà la subhasta elèctrica, no?, on s'estableixen els preus hora a hora. A vegades escoltem per la ràdio o per les notícies, no?, que avui el preu de l'electricitat ha pujat o és baix. Doncs fa referència a aquest mercat, no?, al mercat majorista, que és on es determina el preu horari. Després, les comercialitzadores elèctriques també són les empreses amb qui realitzem el contracte, són a qui hem de sol·licitar modificacions del contracte, i és que es classifiquen per comercialitzadores del mercat lliure i el mercat regulat. O sigui, de comercialitzadores hi ha principalment de dos tipus. Hi ha més de 600 a l'estat espanyol al mercat lliure, eh? Al mercat regulat només hi ha unes 8. Comercialitzadores principals, que són també es coneixen com comercialitzadores de referència, comercialitzadores del mercat regulat, que ofereixen la tarifa PVPC, Precio Voluntario al Pequeño Consumidor. Cada llar, cada empresa, cada comerç, cada punt de consum pot decidir quina comercialitzadora vol. Hi ha les llistes que us les hem deixat, per si volguéssiu anar a veure-les. I ja cadascú, doncs, ja decideix. I després la distribuïdora elèctrica, Recordem, la que s'encarrega de gestionar les xarxes de distribució i el comptador digital que tenim a casa. Atenció, El lloguer que paguem, li paguem a la distribuïdora. O sigui, primer ens el cobra la comercialitzadora, perquè és qui ens envia la factura, però què passa? Després la comercialitzadora s'encarrega de enviar aquell cost que té el lloguer del comptador, doncs, a la distribuïdora corresponent de cada municipi. En aquest cas, a Sant Feliu, Endesa Distribució. Llavors, com ens han facturat fins a dia d'avui? Doncs hem vist que les comercialitzadores, recordem, qui ens factura és la Comer, la comercialitzadora. Al mercat regulat tenim les 8 principals, que són comercialitzadores de grups, dels grans grups de les empreses energètiques. Per exemple, Endesa és el grup Endesa i la comercialitzadora del mercat regulat d'Endesa és Energia Siglo XXI. Val? Després en tenim algunes més. Tenim, per exemple, que Gas and Power és la del grup Naturgy. Val? Cure Energia, comercialitzadora de último recurso, és la del grup Iberdrola. Rexity és la de Repsol. Val? Però i després hi ha la Basercor, que és la de EDP. Hi han tres comercialitzadores més, però que comercialitzen a Ceuta, Melilla i alguna ciutat més, però que queden a part de la península. Llavors, bueno, aquestes comercialitzadores del mercat regulat són les que ofereixen les tarifes regulades, que són les establertes per l'Estat. Això ho determina l'Estat juntament amb la CNMC i determinen com es factura, quina informació han de donar les factures. Val? I podem trobar que pel terme de potència només tenim una potència contractada en un període principal. Nosaltres contractem una potència contractada i a partir d'aquí pot ser 4,6, 3, bueno, ara des de fa 3 anys ja podem contractar potències de múltiples de 0,1. Ara ja podem contractar potències de 2, 2,1, 2,2, 2,3, 3,3, 3,4, val? Múltiples de 0,1. No hi ha cap problema. Això com a recordatori, que ho hem estat veient a les altres sessions. Veiem que el terme de potència ens el podem veure en dues parts, no? Ens cobren pel preu del peatge d'accés i el preu del marge comercial, perquè les comercialitzadores del mercat regulat sempre obtenen aquella part per cobrir els costos d'empresa, de comercialització, doncs els veiem al terme de potència. I hi ha algú que tingui
el mercat regulat, per diferenciar d'Endesa, o sigui, d'Energia Siglo XXI, la del mercat regulat és la factura rosa. No sé si hi ha alguna persona d'aquí entre nosaltres que tingui la factura rosa, si se'n recorda, o si voleu comentar quina comercialitzadora teniu contractada. Ho podeu anar posant pel xat, si voleu. Llavors, pel terme d'energia, podíem contractar fins a tres períodes. Ja n'hi ha un període que és el 2.0A, o si fos potència per sobre de 10 kW contractat, seria la 2.1A. Després tindríem la de dos períodes, que seria la discriminació horària, la famosa discriminació horària, que són de dos períodes, i hi hauria una tercera de la DHS, que seria de tres períodes. 2.0 DHS i 2.1 DHS. L'única diferència entre 2.0 i 2.1 és que 2.0 va fins a 10 kW de potència contractada, 10. I la 2.1 va de 10 a 15. En principi, crec que la majoria de vosaltres tindreu una 2.0, o sigui, 2.0 A o 2.0 DHK. I si algú tingués la DHS, seria normalment perquè teniu un vehicle elèctric i teniu, llavors aquí us facturarien per tres períodes. Està sobretot pensada per vehicle elèctric i per aquelles activitats, aquells negocis, comerços, que fan activitat de nit. Discoteques o bars que es queden bàsicament durant la nit. Però bé, entenc que aquí no hi ha ningú que tingui cap discoteca ni res per l'estil, no? Que tingui una activitat nocturna. Llavors, el terme d'energia, també podem veure que al mercat regulat ens cobren una part del preu del peatge d'accés i un preu del cost de l'energia. Ho veiem desglossat a les factures del mercat regulat. I finalment, doncs, tenim l'impost elèctric, el comptador i IVA. Per altra banda, i normalment aquestes del mercat regulat, atenció, són les més econòmiques. Sempre van en base al preu que hi ha hagut a la subhasta. Recordeu abans que hem parlat del mercat majorista, on es determinen els preus horaris. Com que van en funció d'aquests preus, són les més econòmiques, val? Són les més barates del mercat regulat. Però veurem que ara al mercat lliure també hi ha algunes comercialitzadores que ja han començat també a facturar o oferir tarifes que van en base a aquest tipus de mercat. Ara ho comentarem. Llavors, l'únic que al mercat regulat sí que no trobarem comercialitzadores que promoguin les energies renovables. Això també s'ha de dir. Vale? Són les comercialitzadores que ja us hem comentat i aquestes no ofereixen o no són comercialitzadores 100% renovables. Això com a principi de promoure la transició energètica cap a les fonts renovables, també ho hem d'anar comentant. Llavors, el mercat lliure, com ens han facturat fins a dia d'avui? Doncs depèn de la comercialitzadora. Com que és un mercat lliure, hem vist que hi ha l'opció de facturar-nos molt similar, d'una forma molt similar al mercat regulat, val? On la transparència és clara, no? ens indiquen terme a terme què estem pagant, per què ho estem pagant, després ens fan un resum, però hi ha algunes altres comercialitzadores que ho fan més opac, costa més de veure què és el que estem pagant realment i costa a vegades de trobar doncs, els preus o per què paguem això, o per què paguem l'altre. Llavors, depèn de cada comercialitzadora. Veiem que el terme de potència també, fins a dia d'avui, ens l'han facturat en un sol període. Això ho dic perquè canviarà, Ara, quan anem a veure les altres, el nou sistema tarifari, el terme de potència canviarà. Ara, fins a dia d'avui, un sol període. Llavors, al mercat lliure també hem vist que ens han facturat pel peatge d'accés, que això és obligatori, tothom ho ha de facturar, totes les comercialitzadores han de facturar el preu del peatge d'accés, que és per cobrir els costos del sistema, per cobrir el cost que té el manteniment de les xarxes de distribució, les xarxes de transport, els operadors de mercat, del mercat elèctric, s'ha de pagar a través dels peatges d'accés. Llavors, el terme de potència també ens cobra una part i hi ha algunes comercialitzadores, això des del servei del Connecta't,
que començarem ara al juny també, igual que les noves tarifes, ho podrem determinar. Si la vostra comercialitzadora, en cas que estigueu al mercat lliure, també us cobra un marge comercial a través del terme de potència. I seguim, el terme d'energia. El terme d'energia, doncs, podem veure que ens poden facturar ja sigui un, dos o tres períodes, igual que el mercat regulat, val? I quins termes ens cobren pel terme d'energia? Què ens cobren per la part d'energia? Doncs ens cobren el peatge d'accés, també, va inclòs, els costos del sistema, peatge d'accés i costos de sistema, va tot junt, per no confondre'ns. Després, el cost de l'energia, el preu del cost de l'energia, que això és el que els preus, o sigui, el cost que s'ha arribat a generar a la subhasta elèctrica, el pool, el mercat majorista que comentàvem abans, i moltes comercialitzadores, de fet, la gran majoria, també ofereixen un marge, o sigui, ofereixen, o inclouen un marge comercial dins del terme d'energia. Llavors, això és complicat de veure tot això, perquè el que fan les comercialitzadores normalment et posen un preu, llavors no saps exactament què estàs pagant pels peatges d'accés, què estàs pagant pel preu de l'energia en aquell mes facturat o en aquell període facturat, ja sigui un mes o dos mesos, i no podem veure exactament el marge comercial que s'està portant dins de la nostra factura. Normalment, aquests dos, el preu de l'energia i el marge comercial, no s'acostuma a trobar dins de les nostres factures. En cas que estem al mercat lliure, recordem. Llavors, també ofereixen tarifes indexades, que això no inclou cap punt aquí, però les tarifes indexades hi ha algunes comercialitzadores, com per exemple Pròxima Energia, Ovo Energia. Aquestes comercialitzadores ofereixen tarifes indexades, ho posen clarament, que ens cobren un cost mensual, on el marge comercial ens el cobren fix, no? per nombre de dies, per exemple, 2,5 euros al mes, o 3 euros al mes, o 3,5 euros al mes, o 4 euros al mes, independentment de la potència i de l'energia. Això, bueno, costa una mica digerir, perquè, clar, nosaltres hi ha gent que hem anat fent totes les sessions i ja, de mica en mica, els termes els anem entenent. Però, si cal, com que queda gravat, us ho torneu a mirar, us ho torneu a revisar i ja veureu. Llavors, per determinar si estem també al mercat lliure, ens acostumem a trobar serveis de manteniment, com per exemple Endesa X o manteniment o gas, bueno, diferents tipus de serveis de manteniment que, com ja hem vist, altres assessoraments, altres sessions de virtuals, doncs hem pogut veure que no les recomanem. Repassem, haurem de repassar punts. Avui no dona temps a tot. Llavors, per què canvien les tarifes? Ens preguntem, no? Per què aquest canvi? Abans de passar aquí, m'agradaria preguntar-vos, fer aquesta pregunta i fer-vos pensar una mica de si creieu, o sigui, a qui creieu que beneficia aquests canvis regulatoris. Per què ho han fet? Per què creieu que ara, de cop i volta, ens canvien els horaris i, bueno, i ens volen tornar a liar? Algú té idea? Algú sap a qui pot arribar a beneficiar? Deixo alguns segons de reflexió, a veure si us animeu. Bueno, està bé que penseu una mica, llavors ara jo us explico, si no, cap problema. Llavors, seguim. El que passa és que ara, a nivell espanyol, s'ha decidit separar els peatges, no? El que comentàvem dels peatges d'accés, que els estableix la Comissió Nacional dels Mercats i la Competència, que són per pagar les xarxes de distribució, llavors es separen els càrrecs, no? Els costos del sistema, que aquests els estableix el Ministeri. Són per cobrir els costos del sistema depenent de la política energètica que vol determinar doncs el govern corresponent. Llavors, què passa? Que la CNMC ha decidit que es reparteix el cost de la xarxa entre les persones usuàries i agrupar-los per nivell de tensió i per nivell de potència. Llavors, un altre criteri que també ha decidit la CNMC ha estat el de repartir el cost per períodes horaris. És a dir,
Aquí el que es pretén és incentivar la demanda d'energia a les hores de menys demanda energètica, és a dir, que les persones comencem a passar hàbits de consum cap a hores on hi ha menys demanda i millorar d'aquesta manera l'eficiència en l'ús de la xarxa de transport i distribució. Què passa? Que si passem hàbits cap a les hores de les hores més cares a les hores més barates, doncs aquí el que podem anar veient és que si hi ha pics de potència, doncs es va equilibrant i en principi les hores més cares s'haurien de fer més barates, no? Perquè les hores cares, per què són cares? Algú s'ha pensat per què hi ha hores cares i per què hi ha hores barates? Teniu alguna idea? El tema és que les hores cares, per la demanda, aquesta és una variable. Molt bé, mira, dues persones alhora heu contestat. Molt bé. La demanda, o sigui, com més demanda hi ha, doncs acostuma a ser més car. Però què és el que realment provoca que hi hagi, o sigui, que pugi el preu? Clar, perquè pot haver-hi demanda, però hi ha un factor molt important, que és el tipus de font que s'està generant. És a dir, hi ha unes tecnologies, com vam poder veure a la sessió de renovables, que vam veure que les renovables el que fan per les regles de mercat són abaratir els preus de l'energia. Els recursos, el vent, el sol, són baixos. Llavors, per això s'aconsegueix reduir el preu de l'energia. Què passa? Que quan hi ha molta demanda, ens veiem obligades a recórrer a altres fonts de producció, altres centrals de producció que són més cares, com per exemple gas, cicles combinats i cogeneració, que també va amb gas, i centrals de carbó, que encara en queden. També avui dia també hi ha centrals que produeixen electricitat a través de la crema, la combustió del carbó. Llavors, a partir d'aquí, com que hi ha molta demanda, el mercat es veu obligat a recórrer a aquestes fonts que fan incrementar el preu de l'energia. Llavors, d'aquesta manera, si baixem els pics de potència generals del sistema elèctric, doncs també, en principi, disminuirem la dependència d'aquestes centrals de producció. Val? I bé, això és un dels objectius. Però, a més, hi ha altres objectius, hi ha altres estratègies energètiques, que és per exemple, l'autoconsum, l'autoproducció. És a dir, si nosaltres, o sigui, el sistema estableix preus elevats a les hores de sol, a les hores diurnes, doncs el que es pretén també és que les persones ens instal·lem plaques fotovoltaiques de manera que produïm l'energia que necessitem. I d'aquesta manera es promou i s'incentiva les instal·lacions de plaques fotovoltaiques i autoproducció elèctrica, ja sigui a les nostres llars particulars o a comunitats veïnals en cas de que vivim en blocs de pisos. Llavors, què passarà? Què passarà? Doncs que les tarifes de fins a 15 kW, ara mateix són les 2.0 i que van fins als 10 kW, que és el que dèiem, i les 2.1, que van entre els 10 i els 15 kW de potència contractada, recordem, ara estem en potència contractada, anirà segons els períodes de contractació, o sigui, que van segons els períodes de contractació, llavors passaran totes a tenir un únic sistema tarifari. Es coneixeran com la tarifa 2.0 TD. TD. 2.0 TD. I és el que començarem a veure ara, d'aquí els dies següents, ja a partir de juny, doncs veurem que les nostres factures apareixen 2.0 TD. Llavors, quan entrarà en vigor, com hem dit, a partir de l'1 de juny, que començarem a veure les primeres factures ja a finals de juny, no? Entre finals de juny i principis de juliol. Llavors, totes les comercialitzadores, afecta a totes les comercialitzadores, val? Les hauran d'adaptar. Llavors, qui les haurà d'adaptar? Doncs les comercialitzadores tant del mercat regulat i algunes del mercat lliure prendran l'estructura regulada dels peatges i càrrecs i les traslladaran a les noves tarifes. Per què dic algunes del mercat lliure? Perquè podrem veure, atenció, això és molt important, podrem veure que algunes comercialitzadores del mercat lliure,
decidiran continuar facturant en un sol període o en dos, depenent, com vulguin. Llavors, aquí nosaltres haurem d'estar molt atentes i atents per veure exactament com ens continuarà facturant la nostra comercialitzadora. Serà important veure o demanar, ja sol·licitar-ho, quin tipus de contracte ens aportaran les nostres comercialitzadores i veure a quin preu ens facturaran tant la potència com l'energia. Llavors, aquesta imatge és molt potent, és molt important perquè aquí queda reflectit els horaris dels diferents períodes. Tenim que fins ara havíem acostumat a posar rentadores i cuinar entre les 10 i les 12 i a l'hivern entre les 11 i la 1 aquelles persones que teniu la discriminació horària, val? La que fins a dia d'avui teníeu la DHA. Val? Llavors, ara passarem a tenir 3 horaris establerts de dilluns a divendres, tots els dies feiners de l'any i sense discriminació. De dilluns a divendres. Ara veurem què passa amb els caps de setmana i festius. Llavors, el període de punta. Quin és el període de punta? Doncs és el que està al P1. Període de punta, P1. El 14, 15, 16 i 17. Aquestes hores... Ah, perdó. La punta és la groga. Val? De 10 a 2. Val? De 10 a 2 són les 4 primeres hores de període de punta i després van de 6 a 10. Per què aquests horaris? Doncs perquè algú té idea per què aquests horaris? De fet, ara que estic mirant el xat, podria utilitzar les mateixes respostes que heu fet abans, no? Justament per la demanda, perquè és quan hi ha més demanda. Llavors, aquests seran els períodes puntes, de dilluns a divendres laborables i festius no estatals, i hi ha major consum, exacte. Merci, Pere. Doncs és quan hi ha més consum i els preus són més elevats. Llavors, d'aquesta manera, tindrem aquestes 8 hores al dia. Després, què més tindrem? Cal dir, refrescant els comentaris que he fet avui, que en aquestes hores hi ha poca oferta de tecnologies renovables i el preu de l'energia en les subhastes del mercat majorista puja. Llavors, després tenim el període pla, el llano. ¿Vale? Punta és punta tant en català com en castellà i el període pla és el llano, P2. Quines hores agafa P2? Recordem la seqüència 2-4-2. 2 hores de 8 a 10, 4 hores més després del punta. Sé que és un complet jeroglífic, però això a mica en mica ja ho anirem agafant. Després anem de les 2 a les 6 de la tarda i després les 2 últimes hores del dia, de 10 a 12, torna a ser pla, vale? El P2. I finalment, seran un preu estàndard, no? Serà entre el més car i el més barat. I finalment doncs, tenim el ball, el preu més barat que haurem de seguir, que serà de 12 de la nit a 8 del matí i després tots els caps de setmana i els festius estatals. Ja ara aquí segurament ja us estan començant a venir idees al cap. Ostres, hauré de començar a fer alguns hàbits, els hauré de començar a passar els caps de setmana. Doncs ens haurem d'anar adaptant mica en mica. Ara anirem veient què podrem fer, però ja tindrem temps per fer-nos la idea. I abans d'anar... mirem què podem fer per reduir l'impacte. I aquí, per què no hem posat diversos gràfics? Perquè volem fer referència, sobretot, primer de tot, a on hem potenciat les mesures d'estalvi. Com fer per reduir el cost final de la nostra factura? Doncs... primer de tot, passar-nos a comercialitzadores a les correctes, no? A les més econòmiques. On veiem que les comercialitzadores correctes, i hem comentat abans també, són les del mercat regulat, que ofereixen la tarifa PVPC, o les que ofereixin tarifes indexades del mercat lliure. Això, en cas de voler profunditzar i voler que us fem un estudi,
A partir del 31 de maig, bueno, 1 de juny, perdó, començarem a funcionar a les oficines del Connected i tothom podrà venir a assessorar-se per tal de fer un estudi més detallat del vostre consum i fer-vos, bueno, i donar-vos indicacions més detallades i personalitzades per vosaltres. Si voleu ja començar a empapar-vos de les propostes, doncs podeu anar a la sessió 1 d'entendre la factura elèctrica, que ja està penjada amb el material corresponent, i podeu anar també a la sessió 3 de potència i energia elèctrica de la primera part, que també està penjada. Què més podem fer? A part de passar-nos a les comercialitzadores més econòmiques, doncs també podem optimitzar la potència contractada. Per optimitzar la potència tenim la sessió 3, com la que hem dit abans, de la potència i energia elèctrica, que és on comencem a desenvolupar els conceptes bàsics de la potència, i la sessió 5, on parlem de l'eina e-distribució. Aquesta eina és molt clau, atenció, que li quedi claríssim a tothom, perquè l'eina e-distribució fins i tot la podem utilitzar des del mòbil i podem veure si nosaltres marxem de vacances o si hi ha algú a casa, o podem veure el que s'està consumint en tot moment i la potència que estem utilitzant en tot moment i els pics de potència que arriba a la nostra casa en els diferents períodes facturats. D'aquesta manera ens serveix, també ens ajuda a optimitzar la potència. Aquesta eina és, repeteixo, molt, molt clau. Perdoneu. I també, doncs, com bé ja sabem, està la reducció del consum. És a dir, a mesura que anem reduint el nostre consum elèctric, doncs, conseqüentment, hi ha menys quilowatts hora a la nostra factura, anem reduint conseqüentment el cost i també és una manera d'estalviar. Recordem que a la sessió 4, la segona part de potència i energia elèctrica, fèiem un repàs de tots els aparells elèctrics i fins i tot i tèrmics de la nostra llar i vèiem com podíem reduir-los, ja sigui a través d'eficiència energètica, a través de cultura energètica i a través de rehabilitació, de posar mesures per evitar l'entrada d'energia, d'entrada de fred o calor, segons convingui, que això també és molt important per evitar posar electrodomèstics o aparells de clima, la caldera, que sigui a les nostres llars. I també, doncs, recordem que a la sessió de control de l'ús energètic, doncs, també podem veure com podem fer una auditoria a casa nostra amb l'eina de distribució i anar, doncs, fent un seguiment dels nostres consums i anar veient com influència a la factura final. Llavors, aquí hem fet un quadre breu per veure quin impacte tindrà segons el percentatge que utilitzem energia elèctrica a cada període. Val? Mireu i fixeu-vos bé amb el que us dic perquè, bueno, per entendre, val? Hem fet un quadre resum i s'ha d'explicar primerament. Veiem que hi ha la primera columna on posem els percentatges de cada període. Val? A la primera fila trobem 10% al període 1, 20% al període 2 i 70% al període 3. Nosaltres hem agafat uns preus de l'energia per cada període d'aquelles comercialitzadores que han publicat els seus preus i hem fet un terme mig. Llavors, el que podríem arribar a veure és que si consumim el 10% de la nostra electricitat en el P1, el 20% al P2 i el 70% al P3, arribaríem a pagar uns 266 euros, aproximadament, de termes mitjos. Posem-li entre 250 i 260 euros. Val? Però si deixem fixar un preu determinat, doncs veiem els 266. Què fem després? Deixem fixar, o sigui, deixem que al P2 no movem res, però si ens anéssim del període 3, que és el més barat, passem hàbits de consum al període més car, el P1, 30% al P1 i 50% al P3. Doncs aquí, fixeu-vos, simplement augmentant aquest 20%,
cap al període més car, pagaríem, o sigui, pagaríem de més 70 euros. O sigui, simplement per reduir un 20% del període car. O sigui, aquí hi ha el cost final, seria 336. L'estalvi fa referència a la primera fila, sempre. Nosaltres considerem la primera fila com una persona, una llar, una unitat de convivència, un comerç, un punt de consum que té aquest tipus de consum, o sigui, aquest tipus de perfil de consum. Val? Llavors, aquest seria el més estalviador, el que podríem veure més estalviador, no? Llavors, amb el simple fet de passar un 20% al període car, ja estaríem pujant un 70% després d'impostos. També considerem l'impost elèctric i l'IVA, que això també és important per determinar-ho en l'estalvi. Si passéssim un 40%, o sigui, si consuméssim 50% al P1, deixant de consumir el P3, el més barat, aquí estaríem pagant de més 140. Val? I ja el cas extrem seria que si el 70% de la nostra energia la consumíssim al període car, aquest 70%, 20% a P2 i 10% a P3, estaríem pagant 476. I podríem arribar a estalviar des del primer cas fins a 210 euros. Això no ho he dit, però és anual. Això són diferències anuals. Val? Llavors, bueno, és que ara veurem la taula que vam preparar. Llavors, el mateix anem fent, no? Aquest exercici serveix simplement per veure què passa si passem percentatges del nostre consum a hores més barates. Val? Llavors, veiem, aquest seria un altre cas del 70% en P3, on estaríem pagant 290. I quina seria la diferència entre la primera fila? Doncs que aquí deixem constant el 20% al P1, el període car el deixem a 20% del nostre consum i anirem jugant amb el P2, no? Que l'impacte és inferior, val? Perquè el P2 no és tan car com el P1. Val? Ara us estic liant en tant de P1, P2, P3, però bueno, és perquè ens comencem a fer una idea dels diferents períodes. Val? I ara, abans d'acabar, volíem compartir també unes... O sigui, perquè ho veieu més clar, primer veurem ràpidament una taula que hem preparat, val? I tenim diferents propostes. Val? Tenim una simulació d'una factura de 28 dies. Val? Això és el que veiem fins ara, ja al mercat regulat, eh? Comercialitzadora siglo XXI, ¿vale? En la Endesa del mercat regulat. Llavors veiem que tenim aquests preus, el preu total de la potència, tenim un cost de potència total, o sigui, un únic terme, ¿vale? O sigui, el fet de que posem aquí, o sigui, això és el que val, principalment, ho remarquem, és el preu que acostumem a veure, però si us fixeu a les vostres factures, si tinguéssiu la Endesa del mercat regulat, podríeu veure que us ho classifica, us diu quin és el preu del peatge d'accés i quin és el preu del marge comercial que s'emporta la comercialitzadora. I per una potència contractada de 4,4 euros, pagaria per la potència 13,89. Llavors aniríem després al terme d'energia, que en aquest cas són dos períodes. Val? Important, el preu P1 seria aquest, com que depèn, aquí el que depèn cada mes a mes és el preu del cost de l'energia, doncs en aquest cas, aquesta factura, doncs, però més o menys és bastant estable. Va pujant i va baixant el preu, però sempre, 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 anualment, sempre ha sigut més barat, el mercat regulat. Llavors, l'energia utilitzada, posem que eren 91 kWh. El cost de l'energia seria 10,36, val? I faríem el mateix també pel període 2, de discriminació horària. Val? I aquí el que anem veient, com que només ha consumit 61 kWh, doncs paga 2,86 euros al període més barat, és el P2. Val?
Llavors, bueno, aquí P3 no posem res, llavors el total d'energia seria 13,23 i aquí arribaríem a tenir la factura final, no? Ens va generant la factura, val? 35,40. Això és un tipus de factura al mercat regulat actualment. Val? Llavors, seguidament podem veure que al mercat lliure doncs, no hi ha tant de desglòs, ens posen el preu d'energia total directament i això és només un període. Val? I en cas d'haver... Pensem que aquí són 63 dies, eh? Moltes comercialitzadores a mercat lliure facturen cada 2 mesos, això també s'ha de tenir en compte. També ho podeu demanar si en cas de que vulgueu una factura mensual, però vaja, les del mercat lliure que estan a 60 dies no les recomanem perquè realment surten més cares. Llavors, veiem que només factura per un període, a vegades fan descomptes o a vegades fan serveis de manteniment, costos de manteniment. Llavors, bueno, això és una factura tipus, val? Ho estem veient en un full de càlcul. Però ara el que volíem anar a veure, o sigui, perquè veieu les diferències, sobretot, anirem a veure el document de les noves factures, val? El nou sistema tarifari que incorporarà. Doncs el nou sistema tarifari, en principi, factura del mercat regulat, sí, doncs incorporarà 2 preus pel terme de potència. És a dir, que aquí ja ens començaran a facturar un preu. A veure si hi havia una... Sí, hi ha una simulació que hem trobat diferents preus. Llavors, veurem que pel terme de potència ja ens facturaran la potència contractada. Podem contractar una potència determinada a PU. Espereu, apropo una mica més perquè ho pugueu veure. Val? Ja tindrem un preu de potència... El període 1, que seran el terme de potència, serà el P1 i el P2, o sigui, les hores del P1 i el P2 del terme d'energia. Per refrescar, el preu de la potència farà referència al període punta i al període pla. Val? Només laborables entre setmana de dilluns a divendres, de 8 del matí fins a 12. Això és el que agafarà el terme de potència de les noves tarifes, val? Aquí, el preu de potència, el P1. I el P2 serà el període més barat. Doncs podrem contractar una potència diferent per cada període. O sigui, al P1 podem tenir 4,60 i a P2 podríem tenir una altra potència contractada, la que vulguem, 3,6. Això ho haurem de determinar en base al que surti a e-distribució, a la plataforma que us comentàvem abans. Per això serà important veure quins pics de potència tenim reals, que és el que llegeix el nostre comptador. Val? Llavors, què més veurem a la tarifa 2.0 TD? Veurem que el preu de l'energia tindrà un preu determinat, el P1, veurem un preu P2 determinat, que es multiplica, o sigui, el P1 multiplicat per l'energia consumida a P1 ens donarà el cost de P1. El mateix pel P2, que tindrà un preu diferent, es multiplicarà pels quilowatts hora, que no és, aquí he posat 100, però seran diferents. Eh? Pocs cops arriba a coincidir els quilowatts hora, val? Per no liar-nos, el període 1 pot ser 100, el període 2 pot ser 63, i el període 3, que és el més barat, doncs m'ho invento, 150. Val? Llavors, cada període tindrà un preu diferent i aquí està la clau de l'assumpte, que haurem d'anar passant quilowatts hora del P1 al P3 o al P2, si, com a molt. Val? Si reduïm 20 quilowatts hora una activitat, val? Una cuinar, comencem a cuinar més o intentem cuinar més durant el cap de setmana o en hores barates, val? Hi ha gent, sé que és complicat fer aquests canvis de mentalitat o aquests canvis i segurament això cadascú, cada persona haurà de decidir quins canvis pot arribar a fer. Però si passeu a cuinar, per exemple, els caps de setmana i us feu les carmanyoles corresponents, sé que és molt complicat, eh? I bueno, aquí a mica anirà veient com s'adapta cadascú. Però realment aquesta possibilitat ens permet
fer més plans d'estalvi, ser més conscients i cada cop anar cap a preus o cap a períodes a consumir a períodes més, més econòmics, més reduïts. Val? Llavors haurem d'anar fent aquest exercici, no? D'intentar passar quilowatts hora sempre cap al període més barat, si pot ser, i si no, doncs, almenys deixar-lo al període pla, al llano. D'acord? Llavors, després es sumaria i l'impost elèctric seguirà sent el mateix, o sigui, el lloguer del comptador. Això no canviarà. I el que... I, bueno, llavors, ja després es fa la factura corresponent. Val? I a veure si em deixo alguna cosa. A veure, tornem cap aquí. Val? A veure... Val. Bueno, llavors, amb això... com a últimes reflexions, val? Aquí el gran repte doncs, serà el terme de potència, serà contractar dues, no? Per exemple, que podrem contractar dues potències diferents, haurem d'anar canviant els consums i sobretot anar reduint cada cop més el consum que tenim a les nostres llars, que fins a arribar a zero encara ens queda ventall, o sigui, encara queda. Sé que zero serà impossible, o sigui, sempre necessitarem utilitzar aparells elèctrics, però sí que ens hem trobat molts cops, inclús jo en un passat em pensava, ostres, és que jo a casa meva no puc fer res més, però sempre, sempre, sempre podem fer. I podem veure, doncs, amb les sessions que hem fet a les altres... els altres assessoraments virtuals, hem pogut veure que hi ha moltes propostes d'eficiència energètica, de cultura energètica i fins i tot rehabilitació i aïllaments de façanes i de l'envolupant tèrmic del nostre edifici que ens permetrà, mica a mica, anar reduint. I aquest serà un dels principals reptes que tindrem com a societat, reduir la demanda energètica i baixar el consum tant com sigui possible. I aquí ens haurem de posar molt les piles. Val? Llavors, tenim material, anem fent seguiment i, com recordem, a partir de l'1 de juny ja començarem a oferir els assessoraments a les oficines del Connecta't a Palau Falguera per poder assessorar-vos més detalladament. Val? O si no, escriviu-nos al correu electrònic ogm@santfeliu.cat i d'aquesta manera també us podrem anar acompanyant en les vostres necessitats, dubtes o reclamacions que pugueu arribar a tenir, fins i tot propostes que arribeu a tenir que ens puguin ajudar i puguin servir doncs, per anar creixent mica en mica. Així que moltíssimes gràcies per venir, per la vostra assistència. Esperem que us hagi sigut molt útil aquesta sessió i comencem i seguim amb les vostres intervencions ara.